En aquest vídeo aprendrem a solucionar equacions no simplificades. Equacions de segon grau. Bé, no estan simplificades perquè aquí el terme de la dreta, el membre de la dreta, no és igual a 0, val? I tenim alguns termes que ens molesten. Per tant, el que farem serà eliminar-les. Doncs per eliminar el 4x, com que està sumant, el que haurem de fer és restar 4x. Doncs anem a fer-ho. Copiem el membre de l'esquerra tal qual, i ara li restem 4x. I per eliminar el terme, el menys 1, perdó, doncs el que haurem de fer és sumar 1, perquè està restant. Doncs fem el mateix al membre de la dreta. Li restem les 4x i li sumem 1. Val? Si ens hi fixem, doncs tenim aquí el membre de l'esquerra que teníem restant 4x i sumant 1, i aquí tenim el mateix que teníem a la dreta, i restant 4x i sumant 1. Doncs ara els termes semblants ja els podem simplificar. El x al quadrat no n'hi ha cap, per tant no podem fer res i el deixem tal qual, menys x al quadrat. Ara aquí tenim menys 2x i els menys 4x, que el podem simplificar amb menys 6x. I el menys 10 amb l'1 també el podem simplificar, que ens donarà menys 9. I ara aquí a la dreta doncs tenim el 4x, se simplifica amb el menys 4x, i el menys 1 se simplifica amb el més 1, i ens dona, per tant, 0. Molt bé, doncs ara anem a resoldre aquesta equació. Primer hem de calcular quins són els coeficients A, B, C. A és menys 1 perquè tenim aquí un menys, per tant és menys 1, B és igual a menys 6 i C és igual a menys 9. Doncs calculem quin és el discriminant. Doncs el discriminant ens dona que és b quadrat, menys 4ac, per tant és menys 6 al quadrat, menys 4 per a, que és menys 1, i c, que és menys 9. Doncs ara tenim que menys 6 al quadrat és un nombre positiu perquè tot nombre real al quadrat és positiu, per tant és 36. I ara aquí menys 1 per menys 9 serà un nombre positiu perquè tots dos tenen el mateix signe, però després si el multipliquem per aquest membre d'aquí, o sigui, per aquest menys 4, ens quedarà negatiu. Per tant, aquí serà un menys. Ara, 4 per 1 són 4, per 9, 36. Doncs ens dona 36 menys 36, que és 0, i quan el discriminant és 0, vol dir que té una solució doble. Molt bé. Doncs per trobar aquesta solució doble, doncs utilitzem la fórmula menys b més menys arrel quadrada del discriminant dividit per 2a. Ara, si b és igual a menys 6, menys b serà igual a més 6. Per tant, quedarà positiu. Més menys arrel quadrada de 0 dividit per 2 per la a que val menys 1. Ara, arrel quadrada de 0 és 0 i sumar i restar 0 no fa res. Per tant, al numerador ens quedarà 6. I en el denominador 2 per menys 1, que és menys 2. Ara serà un nombre negatiu perquè tenen signe diferent. Per tant, el resultat serà 6 entre 2 i per tant serà menys 3. Doncs aquesta és la solució doble. Doncs, com que tenim una solució doble, tenim que només hem de fer una comprovació quan x és igual a menys 3. Per tant, fem la comprovació. I primer fem el membre de l'esquerra. Doncs anem a comprovar quan val el membre de l'esquerra quan la x val menys 3. Doncs tenim menys, atenció, menys 3 al quadrat. Per tant, serà menys 3 al quadrat. I aquí menys 2 per menys 3. Menys 2, parèntesi, per menys 3. I aquí menys 10. Doncs bé, atenció. Aquí tenim un nombre real al quadrat que és sempre positiu. Per tant, això serà positiu. Però com que tenim un negatiu davant, tenim que menys 3 al quadrat serà negatiu. I el quadrat de 3 és 9, que és 3 per 3. Ara, tenim el menys 2 per el menys 3.
Com que tenen el mateix signe, el resultat serà positiu. I serà 2 per 3, que és 6. Per tant, aquí més 6. I ara tenim que el menys 10, doncs es queda el menys 10. Ara, 9 més 6 són 15 i 15 menys 10 són 5. Molt bé, i ara comprovem el membre de la dreta. Disculpeu, aquí hi ha un error, i és tal com deia. Aquest no és 9, sinó que és negatiu, perquè aquí tenim menys 3 al quadrat, que és positiu, i amb un negatiu davant es queda amb menys 9. Per tant, aquesta part d'aquí és menys 9. Molt bé, doncs ara, què tenim? Menys 9 més 6, doncs és menys 3. I ara, menys 3 menys 10 dona menys 13. Molt bé. Ara fem el membre de la dreta. Doncs el membre de la dreta doncs tenim que és 4 per menys 3 menys 1. Ara, 4 per menys 3 és negatiu perquè tenen signe diferent, per tant és 4 per 3, 12. Per tant, menys 12. I ara el menys 1. I ara, menys 12 menys 1 és menys 13. Doncs ens ha donat el mateix, i com que només hi ha una solució que és doble, només hem de fer una comprovació. I ens ha donat el mateix, per tant, menys 3 és la solució doble d'aquesta equació.